Jo volia dir una cosa abans d'acabar. Perdona, la Tura Puigvera ha estat la nostra primera presidenta, ho va ser durant 4 anys. Jo crec que és la persona que li va imprimir a l'associació una de les seves característiques, que és aquesta característica, entre cometes, reivindicativa, a nivell, diguéssim, de matèries. Ara hem tingut durant 2 anys, per desgràcia, ens ha deixat la nostra presidenta última, ha estat la Teresa Morató. No sé si vosaltres n'havíeu sentit a parlar de la Teresa, perquè com que ja no és entre nosaltres, doncs era una noia, era una senyora que mentre havia estat al Departament d'Educació també, i era la persona que jo crec que amb molts professors de física i química i amb hores baixes ens va ajudar, ens va animar, ens va fer recuperar la fe, diguéssim, amb allò que estàvem fent. Ens va dir, no, escolta, però si ho feu molt bé, endavant, porta-ho això, ensenya-ho als altres, que val la pena. Jo animo a tota la gent que faci això, allò, aquella petita cosa que fa diferent al seu centre i que a vegades dius, això és una tonteria. Comenta-ho amb els altres, que l'intercanvi d'experiència sempre és bo. Bé, no ho sé, no tenim gaire cosa més a dir-ho, som un grup que té una associació amb tanta història i evidentment amb moltes coses que nosaltres intentem emmirallar-nos. Moltes gràcies.